Bueno, ja portem una bona estona baixant. El que no sabíem és que havíem de fer un altre repatxín que ens ha baldat. Fets pols. Després de que la Noé quasi es desmaia pel camí. I aquí tenim les cascades. L'Icubula Waterfall. I tenim show! Anàvem cap a la frontera i bueno, hem estat aquí 2 dies. Vam arribar bastant tard. En aquest lodge, fent càmping, perquè el preu era barat I el lloc era molt bonic, molt guapo, molt guapo. Hi havia una piscina d'aquestes infinites, que es veia el riu a baix, estàvem al costat d'un parc nacional, la temperatura és fresqueta. Ara posa Per mi és perfecte. El que passa que sí que és veritat que per banyar-se a la piscina l'aigua estava gelada. És d'aquells llocs fets amb gust, respectuós amb el medi ambient, és a dir, amb els materials que no han hagut de venir aquí amb 25.000 camions per construir-ho, sinó que amb troncs d'aquí, amb terra d'aquí, amb fulles d'aquí, molt ben decorat, senzill, però molt ben decorat. I ens vam quedar i ens vam fer un massatge, perquè també el preu era molt bo. Una hora de massatge no arribava a 20 euros per persona i, escolta, no hem tingut pràcticament cap luxe en un any i pico. Ens han donat un gustit. Exacte. A més, estàvem molt baldats de la caminada aquesta que vam fer de 8 hores i pico, quasi 9. A la Noé li feien mal als genolls i a mi me feia mal un genoll i me feia mal aquí a la... no exactament a la cadera, una mica més amunt de la cadera, però bueno, després del massatge i 2 dies de relax. La veritat és que tot s'ha passat. Estem com a nous. Estem com a nous, no ens fa mal res. I ara ens anem cap a la frontera, sí que sí. Ens queden 107 quilòmetres. I aquesta frontera és una mica garrula. La frontera en si o els que la porten? Els policies. I ja veurem a veure què tal. Hem passat més de 20 fronteres, tampoc ara ja no ens ve d'aquí. Però al dia de frontera hi ha una mica de nèrbits. De nèrbits. Sí. Doncs ens anem cap a la frontera. Us ho ensenyem tot el que podem. Doncs ens anàvem cap a la frontera, pensàvem que era la Nacional 340 i resulta que ens hem fotut a la comarcal 1.300.000 sense comerlo ni beberlo. Anem rebotant, ens queden 100 quilòmetres fins a la frontera, està plovent, hi ha molta gent, moltes bicicletes, moltes cabres, moltes vaques, moltes gallines i molt de tot, i porcs i tot aquí. I bueno, doncs ja veieu el panorama. 100 quilòmetres per aquesta carretera seran 3 horetes aproximadament. Sí, però anem a 30 per hora. Bueno, així és la vida africana. De l'Overlander. De l'Overlander. Ens agrada i molt. I ja està. I una imatge també que us volíem explicar. La típica imatge d'un tio de Malawi és amb una bicicleta menjant canya de sucre, a mossegades. Sí, amb una mà condueixen i l'altra van menjant la canya. Aquesta és la imatge típica. Hi ha moltes bicicletes aquí a Malawi, moltes. No havíem vist enlloc. Nosaltres, no? Tantes no, perquè mira que a Zàmbia n'hi havia, però ara és... Aquí és exagerat. És exagerat. Vamos allà. Veus? I aquí és quan la carretera es queda absolutament trencada. I hem de passar aquí hi ha per un foradaco, que aquí ja sé que no s'aprecia, però hi és. El de 4x4. Sí, Va, tio. 4x4 no. El bloqueig. El bloqueig del diferencial central. Ara ja parlem en propietat, Sí, ja era hora. Bueno, ara ja fa temps que dominem aquest tema, però sempre diem, posem el 4x4, no. Aquest cotxe és 4x4 permanent. Com tots els 4x4s, el que pots fer és bloquejar el diferencial central. Madre mia. Déu-n'hi-do. Està empitjorant per minuts, això, Sí, no sé si arribarem enlloc, però bueno, és igual, tu. Que sigui el que Déu vulgui. Llavors, el que us estava dient, amb el diferencial central bloquejat, li envies
el 50% de la potència a les rodes del davant i el 50% a les rodes del darrere. Això que et permet, si hi ha dues de les rodes del davant o dues de les rodes del darrere que tenen tracció, sortiràs pràcticament de qualsevol lloc. Llavors, tens dues opcions. Posar el bloqueig del diferencial en marxes llargues o en marxes curtes. Quan tens un merder molt gros, en marxes curtes, a 15-20 per hora, que és com un tractoret, llavors. Uf, veieu això? Això és un forat a la carretera, Si és una pista que és amb bots, amb bonys, que és més o menys, diguéssim, normal, llavors vas en marxes llargues. Què passa? Que es pot posar dos bloquejos més, davanter o el bloqueig de la part del darrere. Si poses tots els bloquejos, el central, el de davant i el del darrere, només que hi hagi una roda, el cotxe ja tracciona i llavors pràcticament pot sortir de qualsevol lloc. Nosaltres només tenim el bloqueig central. I a més hi ha gent que porta un winch, un ganxo que tu portes normalment a la part frontal del cotxe, sota del paraxoc. Tu tens un botonet que el que fa és recollir cable. És com una àncora. Exacte. Quan la reculls... Aquesta corda, depèn del que paguis, és una corda que pot ser d'acer, pot ser de plasma, pot ser de molts materials. Bueno, jo avui me pensava que seria una carretereta. Sí. Però és xula, O sigui, és xulo. Nosaltres pensàvem travessar la frontera a primera hora i és una mica... El problema és que arribarem a l'hora de dinar i això no m'agrada gens. Aquí se'ns han portat al riu. I vinga, a l'ataque. I anem tirant. Vinga, fot-li. Morning! Clar, això, en època de pluges, doncs no es pot travessar. No es pot travessar. El que nosaltres pensàvem que era una simple carretereta per arribar tan tranquils. Bueno, de veritat, o sigui, ni que ens ho haguessin jurat, ni que ens ho haguessin jurat que anàvem a fer això avui. Esto és Àfrica, xavals. I deixeu-vos d'històries. I si no veniu i ho veieu. Exacte. Veniu a provar-ho. A nosaltres tant de temps i no hem tingut ni una mala cara, ni una queixa, ni una persona que ens hagi recriminat res, ni res de res. Seguretat total i absoluta. En que a la gent li agrada de dir això. Fot-li. Això fa pujada, tu. Crec que agafem l'asfalt. Només estava asfaltat el pont. Sí, Vale. estava asfaltat el pont i el pont està caigut. Això és la definició total d'Àfrica, ja està. Cau una cosa no s'arregla. Això és així, demostrat totalment. Hi ha un forat a la carretera, aquí es queda, i vindràs d'aquí 10 anys i serà aquí. Estarà igual. No us ho podem explicar Més clarament. O sigui, no, això és inadmissible, això és una carretera, A nosaltres el que ens resulta al·lucinant és que aquí no hi hagi protestes, no hi hagi... Bueno, no hi hagi res a dir. Quin espant. Acabem de tenir un susto increïble. No he pogut gravar perquè ha sigut sobtat. Tinc el cor aquí que Hi havia una baixadeta i una pujadeta, però era d'aquest fang molt relliscós. I als dos costats hi havia uns esvoranys. Exacte. Però que ens cabia el cotxe sencer, I anàvem colejant cap un costat cap a l'altre, que... Sí, ha sigut curt, O sigui, no és allò que hagi sigut... No, és només res, però just quan ha pujat, el cotxe ha fet... Incontrolable. Sort que la Noe no ha fet tot un volantasso. No, és que si arribo a girar així brusc, ja som a baix. Ja som a baix. I aquí sortim,
Aquí sí que no tinc ni planxes ni res, que hi havia uns forats que... A veure, Sí. clar. No. És tot tant de fangueti. Sí, és qüestió d'anar. Clar, que el cotxe fa el que pot. Mare de Déu, quin merder. Quin merder. Sí, no, clar, quan rellisca així no hi ha res a fer, Home, o sigui... El greu és que hi havia aquells esvoranys allà al costat. Clar, que allà que no sé com que tu fots allà i no surts. No sé com ens haguessin hagut de treure, perquè no ho sé. Però bueno, amb algun tractor. No? Sí, busca un tractor. Bueno. Però és que cada vegada està pitjor i ens queden 59 quilòmetres, Ja no ens en recordàvem d'això. Vols que baixem una mica pressions? Que estem sequets, no? Sí. Bueno. Quina carreterutxa, caminatxo, pista... Fangueti. Estem flipant. Nosaltres que pensàvem arribar a la frontera. Sí, fa una hora. Vam arribar fa una hora i encara ens queden 50 quilòmetres. I a més estem patint perquè ens rellisca molt. Hem baixat pressions de les rodes, però clar, aquí el problema és que aquestes rodes ens van sortir molt bé de preu, estan molt bé, però ara ja comencen a estar una mica desgastades i no tenen molt de taco. El qual no és la millor opció. Tan fangosos. Ho veieu, no, això? Això fot una pujada guapa, Per acabar-ho de rematar, ara estem travessant les muntanyes. És el que té també no acabar d'investigar les coses abans de travessar-les. Això és així. I ens hem trobat en una situació complicada. O com a mínim més complicada del que nosaltres pensàvem. Això segur, No, del que pensàvem avui. Avui pensàvem anar tan tranquils. Si m'he posat faldilla i tot. Avui vaig modadeta. D'anar de frontera, perquè a la frontera més val anar con tus mejores galas, amb el teu millor somriure i amb tot. Una coseta us explicaré. La capital de Malawi es diu Lilongwe. Lilongwe. És és més que res perquè tingueu una miqueta de cultura general amb això. Si us fan una pregunta d'aquestes al trivial. Seguim per la pista, ens falten ara ja 30 quilòmetres, complicada, ens rellisca el cotxe bastant. No hem tingut cap susto tan gros com aquell, però sí que el cotxe va ballant. Però la noia ho està portant molt bé, Aquí la qüestió és no posar-se nerviós i a les baixades posar la primera, anar molt lent, com ara. Ara tenim una baixada bastant dura. Llavors, clar, el cotxe rellisca i el més important és que, si és possible, no frenar. Molt bèstia, ni que ens ho haguessin jurat que havíem de travessar això, tu. Que avui havíem de fer off-road. Off-road Nivell pro. Ara m'agradaria tenir unes d'aquelles rodes de tacos guapes, però no és el cas. I ara mateix aquí em sembla que la possibilitat és nul·la. Exacte. I els diners que tenim també. Con lo qual, ens haurem d'apanyar amb el que tenim. Ja veieu la gent aquí com puja... Aquí no hi ha luxes, tu. Luxes ni límit d'edat per carregar 50 quilos al cap. Mireu com pugen la gent. Amb les seves cosetes al cap. Sempre carregant, Ja ho veieu. Aquí ho veieu clarament. 1, 2 i 3. Paisatge espectacular. Ruta bonica perquè sí. Aquesta zona hi ha molt de conreu, molt. És que està tot verd,
Sí, Hi ha uns enciams, bueno... com no havíem vist des de feia temps. Sí. Sí. Un verd elèctric, els plataners, el moresc, està verd com una mala cosa. L'únic problema és que tenim gana, ja, que ens estem pixant i no podem parar perquè està ple de gent. Segons on, pares, pixes aquí al camí i au. Però aquí està ple, i ja ho veieu, i que van amb la llenya aquesta, que això pesa una barbaritat, perquè clar, és que no tenen accés a l'electricitat llavors, i amb la llenya i el nen darrere. No sé si puja així recte. Sí, per on va les roderes. Sempre. I pugem sense parar. Estem a punt de fer cim ja. No, tenim unes vistes espectaculars, estem travessant aquest sistema muntanyós que no sabem quin nom té. Uau, espero que això no sigui fang, perquè... Bueno, hi ha pedra. Hòstia, menys mal, Això amb fang... Només fang. Bé, fot-li! Déu-n'hi-do! Bueno, anem així, en primera, xinutxano. 19 quilòmetres, A veure, mig pont, com sempre. És que clar, és que no en tenen ni un d'acabat, jo no entenc res. Ja marxem de Malawi, un país que ens ha agradat moltíssim, que ens ha enamorat. Diria que ens ha enamorat. I ja marxem. Ja marxem. Sí. Hem arribat a la frontera per fi. Són les 2:30 de la tarda. Sí, pensàvem que serien 2 horetes i ha sigut tot el matí. Hem tret calés perquè ens havíem quedat sense. Com sempre anem tan justets. I ara doncs ens anem a canviar-lo. Perquè necessitem uns calés per poder pagar la road tax i tot això. Vols que llegui a explicar ja? Sí. Ha arribat el moment, doncs, de fer el Som de Malawi. A veure, com us explicaríem això? Per nosaltres és un destí molt interessant, on veureu el que és l'Àfrica al 100%. El tema dels calés. Ok. Canviem els calés aquí. Thank you so much. Eating for bonus. I don't know what's this. Eating. Ah. Enjoy for sex. Hey. I enjoy. Thank you. Yeah. I can use it. Yeah, Què like és? sweetie. Mireu això. Sweetie? Like A veure. sweetie. Or can you és cook? com- You can cook using for tea you're drinking. It's like a tea. Yeah. It's for sex. Yeah, for sex. For power, for fuck. For power. Fucking too much.